Hola, soc Azalea Cocaeva, soc ceramista. En l'any 2022 ha acabat els meus estudis, cicle formatiu grau mitjà, art plàstic i terceria en la Bisbal. El meu projecte es diu Infinit, com la vida és infinita, l'art, la natura és infinit i la ceràmica també és infinita per totes les possibilitats tècniques i artístiques que té. Per la meva obra final ha triat la porcellana. És un material únic dins del món ceràmic. Inspirat en la naturalesa, l'art, l'arquitectura de disseny, vaig fer plats decoratius de porcellana per al meu projecte. Abans de res, per fer les meves peces, calia fer pastes de colors de porcellana. He realitzat diferents tècniques de decoració. Per als plats, Gustav Klimt, el petó, papallona, komi, peix beta, estan fets amb la tècnica japonesa nerikomi, que crea patrons amb l'argila acolorida. Per als plats explosió, ha mesclat la pasta acolorida bizcochada de baja temperatura amb la porcellana i greix crua. Per plats llibertat, he utilitzat l'engalba de porcellana acolorida. Als plats camps de colza, cada flor està fet individual. El tutú de bailarina es va realitzar buscant plasticitat que deixava fer els plecs. És un procés lent i delicat. Després de realitzar els plats, havien de ser biscuits a 980 graus i després a la segona cocció a 1260 graus. La meva feina reflecteix l'entorn que m'envolta, on visc, l'art que m'agrada i les meves emocions.